Les primeres referències documentals directes de la presència de jueus a la ciutat de Barcelona són del segle IX, però probablement la seva presència devia remuntar-se als primers segles de l'era cristiana, quan el judaïsme arribà a la ribera occidental del Mediterrani amb les migracions i l'expansió de les religions orientals i va trobar adeptes entre la classe dirigent de les colònies romanes. Normalment, els jueus vivien agrupats. A Barcelona es van instal·lar al quarter occidental del perímetre de la ciutat tardoromana. Van edificar una sinagoga al centre d'aquell espai i per sepultar els seus difunts van adquirir un terreny situat en una muntanya propera, raó per la qual aquesta muntanya ha estat coneguda fins avui amb el nom de Montjuïc. Abans d'acabar el segle XI, els carrers oberts del barri on habitaven els jueus es van convertir en un espai delimitat i exclusiu. Sembla que la decisió de recloure'ls va coincidir amb la divisió de la ciutat en demarcacions parroquials. El districte urbà que ocupaven va ser designat amb el nom de Call Juïc o dels jueus. Call és una paraula catalana que indica un pas estret i enclotat entre dos marges o parets i també té el sentit de carreró. Aquest recinte exclusiu per als jueus durà 4 segles, exactament fins al 1391. Pel cantó de llevant, el call s'estenia fins més enllà de l'actual carrer de Sant Honorat, amb cases a banda i banda. Pel nord incloïa l'actual carrer de Sant Sever, amb 2 o 3 carrerons curts i sense sortida. Per ponent, el tancava l'antiga muralla romana, i pel sud, el límit estava marcat pel Castell Nou, avui desaparegut, i pel carrer del Call, que llavors es deia carrer dels Torners. De fet, aquest últim carrer era exterior al recinte i els jueus el compartien amb els cristians. El barri dels jueus comunicava amb la resta de la ciutat per 2 portals oberts a l'actual carrer del Call. El primer era a l'inici del carrer que ara s'anomena carrer de Sant Honorat, el qual donava a l'antiga plaça de Sant Jaume. El segon era on comença el carrer de Sant Domènec. A tocar d'aquest últim portal d'entrada hi havia la carnisseria, freqüentada tant per jueus com per cristians. Entrat al segle XIII, la immigració de jueus provinent de terres occitanes va augmentar de manera considerable. L'espai del Call resultava insuficient per acollir-los i l'any 1257 el rei Jaume I va autoritzar l'assentament de jueus en uns terrenys situats fora del recinte de la muralla antiga, prop del Castell Nou. Aquest espai va rebre el nom de Call Menor per distingir-lo de l'antic, que va passar a anomenar-se Call Major. Malgrat el creixement de la població jueva de Barcelona, no sembla que arribés a superar mai el 10% dels habitants de la ciutat. La comunitat de jueus de Barcelona, com tota comunitat estable, disposava d'edificis per als serveis religiosos i socials. Tenia escoles, hospital i banys rituals, a més de les sinagogues. Avançat al segle XIV, hi havia 5 sinagogues al Call Major i una al Call Menor. El Call de Barcelona va tenir un final tràgic. Els primers dies d'agost de l'any 1391, els edificis del Call foren incendiats, saquejats i destruïts. Les turbes col·locaren els jueus davant el dilema de baptisme o mort. Uns 300 homes i dones optaren per morir màrtirs, mentre que la majoria acceptaren ser conduïts a les esglésies per rebre-hi el baptisme. Els que es batejaren, legalment deixaren de ser jueus. Per interès propi, els reis Joan I i Martí l'Humà van intentar reconstruir una comunitat de jueus a la capital de Catalunya, encara que fos molt reduïda, i li reservaren el Call Menor. Però les autoritats municipals s'hi oposaven i, finalment, l'any 1423, obtingueren del rei Alfons el Magnànim el privilegi definitiu que la ciutat no pogués albergar mai més una comunitat de jueus i que els jueus no hi poguessin residir més enllà de 15 dies. Els jueus de la Barcelona medieval es van distingir per les seves connexions internacionals. Des del segle XII, membres escollits de les famílies jueves més riques entraren al servei de la monarquia com a financers i assessors administratius, i alguns també com a ambaixadors davant les corts musulmanes. Altres membres de la comunitat, també rics, actuaren al costat dels dirigents municipals, participaren en el comerç mediterrani a gran escala i invertiren en fons de rendes. Els uns i els altres contribuïren a fer de Barcelona un important centre econòmic.
El crèdit era fonamental per al funcionament del comerç i les activitats urbanes, i els jueus hi van tenir un paper molt important. Tant els membres de l'estament elevat com els simples menestrals s'hi dedicaren. En l'àmbit cultural, els jueus de Barcelona començaren a despuntar a finals del segle XI. El call barceloní, ben connectat amb els focus més innovadors de l'Àndalus, de la Mediterrània i de l'Europa occidental, va crear un llegat cultural de valor universal. La primera gran figura fou Abraham Bar Illa, innovador en el camp de les ciències i de la filosofia. Posteriorment, les escoles talmúdiques de la ciutat es convertiren en centres d'atracció i d'irradiació per tot l'Occident europeu. En jurisprudència rabínica destacaren Rabí Salomó ben Adret, mort l'any 1310, i més tard Rabí Isaac Perfet. Cal esmentar també Esdai Cresques, el darrer gran pensador jueu barceloní. Encara avui, els carrers del Call evoquen la trajectòria i el llegat cultural d'aquesta important comunitat jueva de la Mediterrània, que és part de la història medieval de Barcelona, la capital de Catalunya.